La pregunta següent és sobre la sentència del Tribunal Suprem relativa a la territorialització dels fons de les convocatòries de subvencions a entitats del tercer sector d'àmbit estatal. La formula l'il·lustre senyora Anna Soler, del grup parlamentari de Convergència i Unió. Gràcies, presidenta. Vicepresidenta, fa unes setmanes la sala tercera del Tribunal Suprem va dictar una sentència que declarava nul el Real Decret 535/2013 de 12 de juliol pel que s'establien les bases reguladores per a la concessió de subvencions a entitats del tercer sector com organitzacions no governamentals i altres entitats privades sense ànim de lucre que fan activitats d'interès general d'àmbit estatal. L'esmentat tribunal va estimar un recurs de la Generalitat de Catalunya que al·legava que l'Administració General de l'Estat no respectava en el decret la seva competència exclusiva en matèria de serveis socials, tot i que l'abast d'aquest decret afectava a tot l'Estat. La sentència indica que la competència exclusiva en matèria de serveis socials és de les comunitats autònomes, concretament aquelles que tinguin assumida aquesta competència en els seus estatuts, com és en el cas de Catalunya. Del que es dedueix d'aquesta sentència és que l'Estat no pot plantejar regulació de totes les subvencions en els termes que ho fa el Real Decret, mitjançant l'atribució d'unes entitats privades que tenen consideració d'entitats col·laboradores amb la Secretaria d'Estat de Serveis Socials i Igualtat, i en tot cas la intervenció estatal ha de fer-se de manera genèrica o global i que els fons que s'hi destinin han d'integrar-se com a recurs que s'assigni de manera territorialitzada. La sentència rebutja també que el règim d'aquestes subvencions es pugui imparar sota el títol competencial de bases de règim jurídic de les administracions públiques, com pretenia l'Estat, i confirma la doctrina del Tribunal Constitucional sobre les subvencions estatals en matèria que no són de la seva competència. Així doncs, i tenint en compte la voluntat manifestada pel Govern de Catalunya de gestionar els fons procedents del 0,7% de l'IRPF per a programes socials, expressada mitjançant la presentació del recurs contenciós administratiu que ha donat lloc a la referida sentència, des del nostre grup parlamentari d'Unió Democràtica de Catalunya voldríem conèixer quina és la posició del Govern en la recent sentència del Tribunal Suprem. Moltes gràcies.